esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Ruth sense H, de la Muriel Villanueva, publicat per Columna i Premi Carlemany 2017. A vegades, entre els que ens dediquem a la literatura, ens queixem que és difícil trobar bones recomanacions de lectura que siguin adequades i alhora estimulants pels joves. Això vol dir que tinguin qualitat literària, però que alhora connectin amb ells. A l'escola, als instituts, les lectures obligatòries sovint frenen més que no pas ajuden a crear lectors en aquestes franges d'edat. Ruth sense H podria ser una d'aquestes lectures que reclamem perquè combina una tècnica literària impecable amb una temàtica estimulant, sentiments a flor de pell i una empatia indiscutible cap al món juvenil. Sens dubte, és fonamental per entendre el valor d'aquesta obra el criteri d'atorgament del Premi Carlemany pel foment de la lectura. Un jurat format per nois i noies de 14 a 16 anys trien, en última instància, quina és l'obra que ha de ser premiada, i això fa que triïn aquelles que les fan vibrar, que els transmet allò que senten i que els fa viure les emocions que ells viuen. Ruth sense H ens parla d'una noia que comença una nova vida a l'institut. Allà farà noves amigues, per començar, i aprendrà què és l'amor tenint en compte un passat que la determinarà. L'autora fa volar el lector cap a la infantesa de la protagonista, quan va haver de vèncer un càncer de ronyó, una malaltia que se li fa present cada 2 anys quan ha de fer les seves revisions pertinents per assegurar que el càncer no es reprodueix. La Muriel Villanueva ens fa entrar en el personatge fent-nos sentir el que ella sent amb una claredat tan alta que ens emociona capítol darrere capítol.